in the hot sun. I fought the law and the law won. I fought the law. Sou dues de les 9 persones que el 23 de setembre van detenir en el marc de l'operació Judes i sou també d'aquells detinguts les dues úniques persones que esteu en llibertat. Com us expliqueu? Per què? Bueno, aquesta és la pregunta que ens fem, aquesta és la pregunta que tenim al cap. No tenim resposta perquè ni nosaltres ni els advocats tenen cap resposta. Hi ha el secret de sumari, només per nosaltres, per lo que es veu. Hi ha uns altres medis que ja tenen més informació, no? Però, bueno, ja és això, sí. Se us acusa del mateix que els altres? Sí, de terrorisme. Terrorisme. Sí. En quina situació ara mateix esteu? És a dir, us han quedat el passaport? Heu de presentar-vos cada X dies al jutjat? Com esteu? Salimos en libertad con cargos, ya está. Sin mesuras y sin nada. Cap mesura cautelar? Cap mesura cautelar. No, llibertat amb càrrecs i a partir d'allà esperar anar a declarar segurament algun dia a Madrid. Perquè això passarà. O sigui, us han de cridar perquè aneu a declarar. En teoria, és el que ens diuen les advocades, és que haurem d'anar a declarar encara que sigui un dia davant del jutge. Sí. Anem al 23 de setembre? Anem. 23 de setembre, quina hora era aproximadament? Quan de cop i volta sentiu sorolls a la porta? 5:15, 5:30. De la matinada. Què va passar? Com va ser aquell moment? Descriviu-me'l. Un salto en la cama pensando que nos entraban a robar. Porque claro, escuchamos los golpes y nos despertamos de golpe. Hasta que no llevaron un rato y nos escucharon gritar a nosotros desde dentro, nos dijeron Guardia Civil, tiraron la puerta abajo y a él lo pusieron en la cocina enmanillado y a mí en el sofá del comedor enmanillada también. Y a su hija que vive con nosotros también se la llevaron para el cuarto y estuvieron allí con ella. Per tant, piquen a la porta, no s'identifiquen de seguida com a Guàrdia Civil? No s'identifiquen de seguida, de fet, si s'haguessin identificat haguéssim obert la porta, perquè jo no volia que me la tiressin avall, no? Clar, jo en tot moment ens pensem que et roben, estàs allà una miqueta qui vol entrar a casa, no? Inclús li dic a la Clara, ei, truca als Mossos, ja veus, però clar, li dic, truca als Mossos que estan entrant a casa. I quan jo ja sento el primer cop Guàrdia Civil és quan ja tenen la porta quasi gairebé a sobre meu, perquè clar, jo m'aparto. Quan sento Guàrdia Civil m'aparto i ja sabem. Teniu idea quants agents van entrar, més o menys? Entre 20 y 25, más o menos, ¿eh? Què va passar a partir de que ells entren dins de casa? A él lo ponen en la cocina y bueno, se tiraron unos cuantos encima de él y a mí me ponen en el comedor con las dos chicas que venían de Guàrdia Civil y nos emmanillan y ja està. I la teva filla ho va veure tot? Sí, ella ho veu tot, perquè ella surt, escolta els cops, igual que nosaltres, surt de l'habitació, clar, què passa? Quan jo ja escolto Guàrdia Civil, la Clara li diu tira para adentro, perquè ella i jo, diguem, reaccionem posant-nos a terra, amb les mans en l'aire, perquè tot vagi el més tranquil que pugui ser. Però sí, la nena l'encanonen i a la nena se la porten cap al quarto. L'encanonen? Sí, i tant. Quan entren a casa entren apuntant a la cara. Sí, sí, a mí me deslumbran con la luz, pero sí. I a partir d'aleshores, quant temps passa? Perquè en el vostre cas veu sol·licitar la presència del vostre advocat, no? Media hora, como mucho. És el que nosaltres calculem, més o menys, entre mitja hora i una hora. Perquè, clar, nosaltres ens posem una mica pesados, diguem, amb l'advocada d'alerta, clar. Ells es resisteixen, es fan uns remolones, fins que al final la policia judicial, la secretària judicial, perdona, és la que diu avisar ja a l'abogada perquè si no, no podemos empezar. Molta gent es pregunta com és que aquests dos nois tenien advocat? Clar, jo tenia molt present el de Lledoners. Tu ets un dels 9 de Lledoners, eh? Correcte. Clar, llavors tenies un advocat en aquell moment i... Clar, ho teníem molt present al cap. Jo tenia a la Eva, d'Alerta Solidària al cap, sabíem el seu número, sabíem el seu nom amb cognom sencer, llavors això va facilitar que tinguessin que trucar ràpid perquè jo crec que no els hi quedava un altre per fer... Us van deixar trucar de seguida? Us van confiscar els mòbils? Com va anar? No, ens van treure els mòbils i van trucar ells a l'advocada. Val. Ho van fer ells a través del vostre mòbil? No. Els van el localitzar. teléfono y ellos llamaron. En aquell moment, un cop esteu emmanillats, amb la nena en un altre lloc de la casa, la Guàrdia Civil s'identifica, us penseu que això té a veure amb Lledoners? Jo m'ho penso en el primer moment, no? Quan diuen Guàrdia Civil, tiren la porta a sobre i tal, en aquells primers 30 segons dius, hòstia, Lledoners, no? I tal, però clar, de seguida se't treu del cap, perquè veus clarament que això és una cosa que portaven Mossos d'Esquadra per part de la Generalitat i que entenem que no era aquesta la situació que haguessin vingut els Mossos a buscar-me.
entenem. Comença l'escorcoll quan arriba l'advocada. Quan arriba l'advocada comença l'escorcoll. Què troben? Bueno, pues se llevan un disco duro con fotos de la niña de pequeña, se llevan pens con trabajos de la niña y fotos de la niña, un par de móviles rotos también de la cría y, bueno, el ordenador, la torre del ordenador de casa, y se intentaron llevar el ordenador de ella pequeño que tiene, pero como era del colegio con cosas de trabajos y eso, no se lo llevaron. O sea, pero lo abrieron para ver que hubiera trabajos de la niña y entonces al ver que era de esto, no se lo llevaron. Y claro, una cajita de recuerdos que yo tenía con chapas, pins, pegatinas, domasos de Adriet Bulem a casa, la bandera de la estelada, todo eso también se lo han llevado. I quan acaba l'escorcoll, que va durar aproximadament quanta estona diries? Tot i que sé que els temps... Quan sortim d'allà crec que són gairebé, per després ens han dit persones que ja havien a baix i tal, a l'hora que sortim d'allà sortim a les 12 del migdia, més o menys. 12 al migdia. S'us emporten junts, a tots? Bueno, Yo voy en un coche delante y él va en otro coche detrás. I la nena? la nena se l'emporta la seva mare, facilitem el telèfon de la meva exparella, de la mare de la nena, i ella ve a buscar la nena i se l'emporten. On aneu? On us porten? A hacernos el reconocimiento médico. En allà sabeu que hi ha hagut més detinguts? Us informen d'alguna cosa? No sabemos nada porque en el momento que ellos llegan cierran las ventanas, nos quitan los teléfonos y nos comunican, entonces no sabemos nada. I a la caserna de la Guàrdia Civil, mentre us fan la revisió mèdica i tot això, el tracte, com diríeu que va ser? La revisió mèdica ens la fan a un CAP, a Sant Andreu de la Barca. Val. Allà parem amb els patrols, ens fiquen al CAP, ens fan el reconeixement mèdic i quan sortim ens posen a cotxes de secreta, diguem, l'Opel Corsa aquell blanc, sense el logotip A. I a partir d'allà ens porten a Travessera. I us negueu a declarar? Quan estem 2 hores als calabossos, més o menys, a mi em criden, m'obren la porta i em diuen que està l'advocat a dalt. Quan jo pujo, veig un advocat d'alerta, un col·lega de l'Eva, perquè l'Eva, llavors, no m'assabento de res, però després jo sé que l'Eva ja s'ha anat cap a Madrid, amb els altres companys. Fem una xerrada ràpida amb l'advocat, em llegeixen tot, no declarem, i a partir d'allà em diuen llibertat amb càrrecs, a mi primer i a la Clara després. I en aquest moment que us diuen llibertat amb càrrecs, ja sabeu que hi ha 7 persones detingudes que van a Madrid? Sí, no t'ho esperes més que res perquè Audiencia Nacional, terrorisme, tu ja veus que te'n vas cap a Madrid. Quan em diuen llibertat amb càrrecs, jo em quedo flipat i l'advocat més, quan sortim em diu no, és que això és raríssim perquè hi ha 7 companys més a Madrid. I allà és quan ens assabentem que érem 9 les detingudes aquell matí. I us deixen marxar cap a casa? I ens deixen marxar cap a casa, sí. Els 7 detinguts que estan a Madrid, us coneixíeu? Teníeu relació amb ells? Bueno, amb l'Edu és evident, compartíem el cas de Lledoners i veïns de Cerdanyola, i amb la resta, evidentment, te'ls creues amb moltes coses, manifestacions, moviments, alguns coneixes de vista, però gairebé... El cas, com tu dius, està sota secret de sumari, però hi ha hagut filtracions, s'han publicat... Com ho porteu, això, de les coses que s'estan publicant a la premsa, per cert? Sinceramente, pasando un poco de todo, porque aquí por inventar, inventamos lo que queramos. Entonces, es preferible ni mirar, ni escuchar, ni leer nada de esto, porque al final es hacerte la olla y decir, no, es que no. Ara mismo no necesito eso, sinceramente. S'havia dit que us havíeu reunit amb la germana del president Carles Puigdemont, amb el president Torra. Mai, és que ni abans ni després. Us van trobar precursors d'explosius en els escorcolls? Bueno, i precursors d'explosius te'ls podrien trobar tu, a sota la pica de quan rentes els plats, perquè clar, aquí no té amoníac i lleixiu, no? Ja és un precursor d'explosiu, vull dir. Prepareu algun tipus d'acció? Perquè tot i que hi ha un secret de sumari i s'han filtrat certes coses, teníeu previst alguna acció determinada davant del Parlament o preparàveu alguna cosa? Res. Per què us venen a buscar vosaltres? Bueno, això és el que nosaltres tenim al cap, no? És una mica... A les 6 del matí ets un terrorista, a les 6 de la tarda et deixen en llibertat i ja no ho ets. Llavors, tots sabíem també el marc en què estàvem, el marc de l'1 d'octubre que ja ha passat, el marc de les sentències, eleccions... Tot això fa que ells activin la seva maquinària, comencin a fer el seu muntatge polític i a partir d'allà entenem que el que volien amb això era
Jo, amb el cas de Lledoners, he sortit molt últimament, i ets una cara coneguda, i suposo que per aquí hauran picat també. Llavors, el que volien és ficar-li la por a la gent normal, diguem, que no són polítics en aquest cas, que no són líders de cap associació, sinó la gent normal del poble, i és una manera d'atemorir aquesta gent. Yo cuando llegó la Guardia Civil a casa y te dicen que te acusan de terrorismo, a mí me vino la imagen de Tamara y Adri. Lo tenemos muy fresco todavía, hace año y medio así que pasó. Y dices, ¿qué va a pasar aquí ahora conmigo? Clar, és que et poden arruïnar una vida encara que després no tinguin res, no? Però et poden, no sé, l'acompanya la Tamara, no? Un any, sí, per això a Madrid, després un any a Viladecans, no? Sí, confiscada allà, sense poder sortir. L'Adri, que va tindre que pirar perquè deien que tenia metges i eren uns cordaners d'unes bambes, no? És que, clar, com és tot tan surreal, doncs t'esperes el que vulguin inventar. Tu estàs tranquil perquè dius, el que han trobat a casa eren coses d'una família normal, independentistes, sí, en moviment social, sí, però a partir d'allà res més. Vosaltres seguiu treballant a les vostres respectives feines. Us ha comportat algun tipus de problema en aquest sentit el fet que hagueu sortit a les notícies per un fet com aquest? Yo estoy trabajando y el apoyo ha sido máximo desde el primer día. O sea, estoy muy contenta, la verdad que también se agradece. Clar, suposo que la gent que et tracta cada dia i que tens més a prop des del principi, inclús gent que no està polititzada ni té cap pensament respecte a això, i ja ho veuen que no s'aguanta, tu ets el seu veí, et coneixen, ells veuen que el teu entorn ho veu, després, què és el que t'interessa? Però també hi ha hagut un entorn més gran que també ho ha acceptat i està veient cada cop més. Jo crec que la gent ja no se'n passa així com així les mentides, tampoc. La gent diu, un moment, no? Anem a investigar, anem a mirar, això què? És una filtració, què ho diu? Telecinco, a veure, anem a mirar, ui, però esto és una filtració. Bueno, doncs d'aquí a que sigui veritat, la gent comença a disgregar, a poc, però la gent comença a veure, saps?, a treure les seves conclusions, o és el que pensem, Com ha viscut la família? Ha sido duro para ellos también, claro. Pero bueno, están a nuestro lado y llevándolo como pueden. Días mejores y días peores, pero estamos juntos i fuertes todos. O sea que... I com viviu aquest temps d'espera, sabent que hi ha 7 persones a Madrid i que a vosaltres en un moment o altre us poden cridar a declarar i emportar-vos-en cap allà, no? Pues vives con un run en el estómago, porque sí, yo estoy tranquila de que no he hecho nada, pero tengo miedo de que vuelvan a venir a casa así. Que la niña vuelva a tener que pasar por esto, es que no, es el miedo que tengo. Por lo demás, estoy tranquila. Espero que vengan como tienen que venir, citándonos y normal, pero claro, si se presentan otra vez reventándome la puerta, pues tienes esa angustia, pero ya está. I tu, David? Bueno, és una mica del mateix, no? Vius amb l'angoixa aquesta de com serà el tema. Saps que un dia aniràs a declarar a Madrid, això ho entenem, que un dia tindrem que anar a declarar davant del jutge, ja que tenim llibertat amb càrrecs, però el com vindran, no? Ho faran bé, amb una citació, tal, o picaran un dia a la porta i et ficaran un cotxe cap a Madrid. Clar, tot això, l'angoixa que tens és aquesta. I clar, amb el secret de sumari, sabem que l'allargaran tot el que vulguin i estar sense saber res. Que ja suposo que és això, el propòsit de tot això. O sigui, la repressió no només són la porra o el dia que t'emmanillen, la repressió és tot això. L'allunyament dels familiars, tot el que porta tot això. Què us sembla la reacció que han tingut els partits envers la vostra detenció i el fet que hi hagi ara 7 persones empresonades a Madrid? Us heu sentit amb un suport suficient? Creieu que hi ha com una mena de silenci per allà al mig? Com ho esteu vivint? És la pregunta, jo ho entenc, però sincerament nosaltres no militem a cap partit, no formem part de cap partit, llavors el que diguin o deixin de dir als partits, de veritat. A mi em preocupa el que digui el meu jefe, la meva veïna o la meva germana, però el que digui el partit, un o uns altres, vull dir... Per tant, no teniu la sensació que hi hagi hagut una mena com de silenci que potser no esperàveu. La valoració que feu és al marge de tot això, no? El silencio lo hay, porque solo recuerdan a los 9 presos políticos que hay allí, pero es que hay 7 presos no políticos más. Entonces, eso sí, claro que molesta. Si tot això forma part d'un muntatge
polític, muntatge policial, però amb fins polítics, doncs evidentment els nostres companys són presos polítics, no? Trobeu a faltar que es diu poc, que són presos polítics, Sí, per part dels polítics. per part dels polítics. L'objectiu de tot això és fer por, creieu? I tant. Sí, sí. És el que volen. Clar, la repressió és por. Por i que la gent pensi, no? Hòstia, aquest cop no ha sigut un polític que per fer un tal o intentar fer no sé què al Parlament, ara li diuen que tal, no. Hòstia, són gent del CDR que s'organitza al carrer, però gairebé poca cosa més i evidentment el que volen, gestionar aquesta por, manar ells a la por de la gent, sinó que la gent s'ho pensi 2 cops, però és el que hem de fer. Com gestiones aquesta por? Bueno, doncs intentant fer vida normal, tornar als teus hàbits i seguir, i continuar, perquè és la nostra defensa, continuar al carrer. Més fortes que mai, a més. Sí, és aquesta la nostra reivindicació, no? Que la gent que no s'aturi, que segueixi mobilitzada, forta i al carrer, perquè és on no ens volen cap dels polítics, ni els polítics d'allà, ni els polítics d'aquí, perquè això és una lluita de classes, és el que jo tinc molt clar, això és una lluita de classes. Llavors hi ha una classe que no vol que una altra es queixi de res. Llavors, animar la gent a seguir mobilitzada i que tinguin clar que els nostres 7 companys són presos polítics i no ens oblidarem d'ells. Gràcies. A vosaltres.